pinta't els llavis, dona futura, posa't faldilla, talons de pam, bufa bombolles, sense mesura, i que t'esclatin a prop del nas. Pinta't les ungles, dona futura, de color lila, vermell i blanc, somia truites, sense censura, que quan despertis ja seràs gran. I quan els vents de l'adolescència s'emportin l'àngel que volen tu, que els déus em donin santa paciència per suportar-ho, on tapin els ulls, pinta't els ulls, dona futura, deixa que et creixi el cabell ben llarg, el teu rellotge ja no s'atura, dies, setmanes, mesos i anys. I quan l'heroi de la teva vida sigui més jove i guapo que jo, vull que em regalis una mentida. Si t'ho pregunto, digue'm que no. Pinta'm la cara, dona futura, com un pallasso, no em facis cas. Fes la revolta de la pintura i mai no et deixis de revoltar.